Nice to meet you, Lola. Very well. And you, what's your name? Així ha començat l'activitat. Primer s'han posat el davantal, després han anat a rentar-se les mans i a continuació han recorregut les parades per adquirir alguns dels ingredients que els faltaven pel taller de cuina, o més ben dit, pel Little Chef. Entre explicacions i cançons, tot en anglès, els infants han preparat un sushi amb pa de motlla, crema de xocolata i plàtan i han decorat un iogurt amb fruites i cereals. Hem après dos receptes i vocabulari. Per exemple, cullera es diu spoon i ganivet, knife, i un plat, plate. Pues, per exemple, com es diuen els menjars? Maduixa, strawberry, plàtan, banana i got, glass. Ens hem passat molt bé. Hem fet una macedònia rara. Hem fet també sushi amb Nutella i un plàtan. Fins ara l'Acadèmia d'Anglès mai havia organitzat activitats en col·laboració amb els mercats de Reus. És la primera vegada que venim al Mercat Central. Al final busquem una mica entitats de Reus, ¿vale? Perquè la gent també vagi coneixent els puestos mítics, no?, de Reus, com és el Mercat Central, que hi ha molta gent que no el coneix. El primer cap de setmana d'abril, el Little Chef es traslladarà al Mercat del Carrilet.